benvinguts a un altre vídeo. Avui tractarem al canal un tema una miqueta més complicat i el que farem serà estudiar els verbs ser i estar. D'acord? Són dos verbs que són molt utilitzats en català, i no només en català, sinó que en general en totes les llengües, almenys que conec, les romàniques, doncs s'utilitzen molt, romàniques i no romàniques. Per exemple, les traduccions dels verbs ser i estar, en castellà tindríem que són els verbs ser i estar. En anglès utilitzaríem només un verb que faria la funció dels ser i estar catalans. Doncs aquest verb és el verb to be, i en francès l'equivalent seria el verb être. Ja us podeu imaginar la importància que té saber utilitzar bé aquests dos verbs. Avui el que veurem serà quan hem d'utilitzar el verb ser i quan hem d'utilitzar el verb estar. Perquè moltes vegades, inclús molts catalanoparlants, doncs barregen els verbs i utilitzen un quan hauríem d'utilitzar l'altre, d'acord? I estudiarem, doncs, en cada cas quin verb hem d'utilitzar. Sí? Molt bé, doncs comencem. En primer lloc, per descriure qualitats o característiques que són permanents en qualsevol subjecte, ja sigui un subjecte animat, és a dir, que tingui vida, com animals, persones, etc., o inanimat, d'acord? Doncs hem d'utilitzar el verb ser, sí? Per exemple, el cavall és blanc, o la catedral és alta. Per característiques o qualitats que són transitòries en subjectes inanimats que no tenen vida, hem d'utilitzar tant el verb ser com el verb estar, d'acord? O sigui, els dos són correctes. Us poso un exemple. La casa era buida quan s'hi va calar foc. O també podem dir, la casa estava buida quan s'hi va calar foc. Ara bé, per a característiques o qualitats que són transitòries quan el subjecte és animat, és a dir, té vida, hem d'utilitzar el verb estar. D'acord? Per exemple, estic bé, és una qualitat transitòria, i jo sóc un subjecte animat, sóc una persona, d'acord? O bé, els jugadors estaven cansats, d'acord? És una característica transitòria d'aquell moment, estaven cansats els jugadors. Amb adjectius com casat, solter, viu, mort i divorciat, podem utilitzar amb dos verbs, d'acord? Podem dir, la Joana és soltera o la Joana està soltera. O, per exemple, quan el van treure del cotxe, l'home ja era mort. O, quan el van treure del cotxe, l'home ja estava mort. Però cal tenir en compte que quan casat, l'adjectiu casat va acompanyat d'un complement, doncs s'ha d'utilitzar el verb estar. Per exemple, l'Enric està casat amb una periodista belga. Sí? A vegades podem utilitzar els dos verbs, el verb ser o el verb estar, però hem de tenir clar que el significat de la frase canviarà. Si utilitzem el verb ser, farem referència a una propietat inherent del subjecte, pròpia del subjecte del que parlem. I en canvi, si utilitzem el verb estar, ens estem referint o estem destacant que allò és un estat transitori, d'acord? Per exemple, podem dir en Pol és prim i en Pol està prim. D'acord? Les dues opcions són correctes, però si diem en Pol és prim, aquí estem destacant que és de constitució prima, sempre ha estat prim, i això és el que destaquem utilitzant el verb ser, d'acord? En canvi, si diem en Pol està prim, aquí doncs donem un matís més de temporalitat. Destaquem que és un estat que pot ser transitori, que es pot allargar o no, però el que destaquem és això, l'estat en què es troba, d'acord? En Pol està prim, sí? Posem un altre exemple. Aquest pis és molt fred, però avui està calent perquè he engegat la calefacció. Sí? Aquí el que estem dient és que el pis és fred, normalment, sempre és fred, però que avui, en aquest període de temps, que és el avui, no? Està calent
perquè he engegat la calefacció, sí? En un destaquem la propietat inherent del pis i en l'altre, doncs, que és un estat transitori, que avui està calent perquè he engegat la calefacció, sí? Vale. Seguim. Per constatar la simple presència en un lloc o en un espai físic, hem d'utilitzar el verb ser. Per exemple, ja sóc aquí, o sóc a París, sóc a Girona, o on és la parada d'autobús? La parada és allà. Que hi és la Núria? No, la Núria no hi és. Si volem donar un matís de temporalitat o permanència en un lloc, el que hem d'utilitzar és el verb estar. Utilitzem estar, doncs, per indicar el fet de residir a un lloc, o el fet de treballar en una empresa, o d'estar amb una persona, d'acord? Per exemple, la Marina va estar a Londres durant un any. Doncs en aquest cas estem matisant la durada, la permanència amb aquest verb, el verb estar. No diem la Marina va ser a Londres durant un any. És correcte dir la Marina va estar a Londres durant un any, d'acord? O per exemple, l'Antoni va acabar la carrera i ara està treballant a Catalunya Ràdio. Sí? En aquest cas estem dient que hi té la feina habitualment allà, ara, amb aquest matís de temporalitat, d'acord? O, un altre exemple, feia 3 anys que l'Albert estava amb la Marta, d'acord? Que convivia amb la Marta. Hem d'utilitzar estar també quan ens referim a localitzacions que són figurades, és a dir, que no són reals. Per exemple, estem en un impàs, o els dos partits estaven al govern alternativament, o el secret d'un bon sofregit està en la paciència, d'acord? Quan parlem de localitzacions temporals, és a dir, quan referim a en quin moment en el temps estem, d'acord? Hem d'utilitzar el verb ser. Per exemple, aviat serà Nadal, o és el minut 5 de la segona part i encara no han marcat cap gol. O quin dia és, o bé, quin dia som? És dilluns. Som a dilluns. Hem d'utilitzar el verb estar quan aquest va seguit d'un sintagma preposicional que expressa un estat o una situació. Us poso diversos exemples. El llibre ja està a la venda. O ja estic de vacances. O tota la classe estava en silenci. El director està de viatge. Hi ha casos en què podem utilitzar el verb ser o el verb estar depenent del si el que volem destacar és la localització, és a dir, l'espai físic on es troba la persona o el subjecte, o bé la situació en què es troba. Per exemple, l'Albert és a Andorra de vacances, en aquest cas estem destacant que es troba a Andorra, o també podem dir l'Albert està de vacances a Andorra. En aquest cas el que destaquem és que es troba de vacances, no està treballant, d'acord? Per últim, voldria destacar alguns errors que són bastant freqüents. Per exemple, en català no hem de dir clar, hem de dir és clar. És clar, doncs significa que estem expressant la conformitat amb alguna cosa. El Messi és el millor futbolista de la història? És clar. O tampoc hem de dir està clar, d'acord? Hem de dir sempre és clar. I, a més, tampoc hauríem de dir això està bo. Hem de dir això és bo. T'agraden els macarrons a l'àvia? I tant, són molt bons. Bé, doncs amb aquest exemple ja hem arribat al final del vídeo i, com heu pogut veure, és complicat o hi ha molts matisos a l'hora de triar un verb o l'altre, d'acord? Així que no us preocupeu si cometeu errors perquè inclús la gent que és catalana doncs també en fa, d'acord? Especialment amb aquest tema. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem ben aviat, d'acord?
Vinga, a reveure.